Em dic Anna Boleda Mas, soc joiera i ceramista, actualment pastora ramadera i formatgera i vic arbolí. Sabia des de ben joveneta que volia portar una vida molt rural i algo molt instintiu em va portar cap aquí. Doncs la segalla la vam formar el Pere i jo. Tenim un ramat de 150 cabres de raça paioia. Són cabres lleteres, les munyim cada dia, pasturen cada dia i després produïm formatges i iogurts aquí, a la Selva del Camp. Doncs el Pere i jo vam començar de zero i llavors vam demanar l'ajuda d'incorporació per crear la societat i començar la primera fase del projecte, que era començar amb el ramat. Més endavant vam demanar el pla de millora per començar a completar la segona fase i poder elaborar els nostres formatges i iogurts i així tancar tot el cicle. Aquest canvi de vida porta dificultats, però tot i així és el que m'omple i que em fa ser feliç.